Com que si és la primera vegada, estarem nerviosos, fa calor, m'ho suen ses mans, amb els nervis és més bo que m'ho quedi sa graceta. Jo ara m'he fet neta ses mans, vale? Però igualment vos ho mostraré fer enrotllant-lo amb un paper. Primer que vengui. Sí, ara el tinc agafat jo, com que som esquerrana, amb la xeringa que controlo serà la mà esquerra, li administraré el menjar, i amb la mà dretana, que és la que no controlo tant, aguantaré l'animal. Vale? Llavors l'enrodillam, veiem que estigui ben plegat tot, sí? Tot d'ales, ben plegat, les potetes recollides, vale? I l'enrodillam així, m'ho serà més bo d'agafar, sí? Ell també estarà més tranquil·let. Llavors, agafem la xeringa, si ell vol col·laborar, beníssim. Si no, li haurem d'obrir el bec. Val? Per obrir bec, jo el que faig és amb la ungla, diguéssim, del dit polzat, del polze, li obro el bec, amb l'índex de la mà amb qui aguanto l'animal, li pujo un poquet, amb aquest dit, el cor, li obro i l'intento posar. Vale. Una volta, ara només estic aguantant, és ell que se col·loca la xeringa, vale? Jo només li aguanto. Ell se la col·loca i li poso un pocot. Vale? Ara m'espero. Quan ell fa aquests moviments és que s'està enviant el menjar. Llavors no li administro més. Quan ha aturat, un poquet més. Ara se l'està enviant. Mirem el pa. Si el té molt ple, veiem que no. Encara jo aquí no veig una bossa grossa. Repetim procés. A vegades també pots obrir de pel costat, per la comissura. Vale? Hi ha tècniques. Però bueno, jo m'agrada més, tenc més manya amb les ungles. Però això, cadascú. Vale? Obrim així. La llengua sempre ha de quedar per davall la xeringa. Vale? Repetim, ell se la col·loca. Jo només hi subjecto un poquet. M'espera ara a que s'ho enviï. Ara s'ho ha enviat. I li poso la resta. Li retiro. I ja tenim l'animal amb la dosis que li pertoca.